El treball sexual, com es vol dir, doncs estaríem una altra vegada dominant, explotant, sacrificant a les dones i les nenes. Característiques molt ràpidament de les víctimes de trata. Recursos mínims. Temen reportar la trata per temor a ser deportades, són personades, moltes vegades no coneixen l'idioma del país, viatgen amb documents falsos i els seus propis han estat confiscats pels traficants, això ja ho sabeu, moltes vegades no saben on cercar ajuda, controls fronterers febles, amb corrupció de funcionaris de migració que faciliten el trasllat de les víctimes, són enganyades amb anuncis publicats a la premsa, oferint feines a l'exterior amb salaris alts. Adquireixen un deute amb el traficant, incloent viatges, allotjament, alimentació, vestit, llibertat. No coneixen els seus drets com a víctimes de la tracta de persones, perquè moltes vegades ni tan sols elles són conscients de què els està passant en aquell moment. Tenen una por extrema als seus traficants i també en tenen por les persones que les contracten. Característiques dels traficants: cerquen víctimes d'escassos recursos, s'anuncien a diaris oferint bons llocs de feina, salaris de falsos atractius, utilitzen agències fraudulentes de feina, viatge i concertació de matrimonis per atreure a homes i dones joves a les xarxes de la trata. S'aprofiten de la falta de legislació vigent, és comú l'abús sexual de les víctimes, una altra esclavitud més, facilitat d'accés a la confecció de documents falsos. Per tant, amb aquestes característiques i condicions, realment creiem que es movem dins un paradigma d'igualtat, de lliure elecció, de perspectiva de gènere? No sé, ja no sé què preguntar. M'interessa molt la visió africana, especialment a casa nostra. Veureu al carrer i als pisos i a les cases de relats moltes dones africanes, als diaris, moltes dones africanes. La situació d'Àfrica la podríem considerar com la més tràgica, juntament amb la dels nens i nenes menors a Centroamèrica i a Brasil i les zones d'Europa de l'Est, especialment a casa nostra, de Romania. Les dones africanes, les que són nenes, han estat objecte de diferents formes d'expressió d'explotació, o bé pels seus progenitors, obligades a treballar i no anar a l'escola moltes elles, o bé pels seus germans, tractant-les com a serventes de la casa i de la família, bé per la mateixa societat, ja que el futur que els espera és el matrimoni, i si no, la mort social. En molts casos un matrimoni compartit amb d'altres zones, la poligàmia, on també existeix una lluita entre elles per ser la preferida i per tant la que mana, també per classe política, ja que la dona forma part de la cort política, però no pas de la classe política, que estem intentant poder ser. Tota la seva vida ha estat doncs marcada per aquesta experiència d'explotació, d'ús, del vocabulari, i llançar quan faig ús i el llenço a l'escombraria. Bé, tampoc hem d'anar tan lluny, a Europa això també passa. Quines situacions són, si no les que viuen moltes dones a les nostres zones rurals, o la gran majoria de dones de via gitana. Jo soc gitana, tinc cosines i ties que pateixen aquesta situació, no tan greu, però la pateixen dintre de la meva família. La minoria més important del nostre estat, la més oblidada i maltractada de totes, la gitana. O tantes i tantes adolescents de barris marginals, o de barris rics, de les nostres grans ciutats, que ja són mares de 16 o 17 anys, no? O les nenes que no van al col·le perquè han de tenir cura dels seus germans petits, perquè la mare i el pare han treballat per poder menjar quelcom aquell dia. No són tan diferents a Àfrica, a Europa, és igual. La injustícia i la pobresa ens fan més propers. En canvi, la riquesa ens creu diferents i, per tant, en complex de superioritat i de poder. Després fem ús d'aquest poder, les injustícies augmenten. I tornem a començar altra vegada. Més lluny, més injustos. Però diem que som més solidaris, diem que som més bons, diem que el món és possible, creiem en l'utopia, aquestes coses. Què et diuen de les malalties de transmissió sexual, de VIH-Sida? És una situació heterosexual i masculina a l'Àfrica, però que afecta especialment la dona africana. Està deixant el continent sense futur. Sense futur perquè està matant les noies i les joves africanes, deixant sense esperança a tot un continent. Això no és un altre tipus d'explotació? O què és això? Nigèria és la nacionalitat amb major presència als nostres carrers. No sabem gaire sobre Nigèria, més enllà que tothom s'ha pogut solidaritzar amb la campanya feta fa un temps de l'Amnistia Internacional a internet per salvar a Safija i a Mina, condemnades a ser lapidades per adulteri. També molta gent sap que al voltant del 50% i en algunes zones del país, el 98% de les zones, han sofert l'asfíxia femenina, una mena de mutilació genital femenina. Per tant, ja podem imaginar que no és una situació fàcil ser dona a Nigèria.
Moltes vegades no són elles les que escullen vendre la roba. Són venudes pels seus pares, agobiats per malalties, per la pobresa. Tanquen el tracte amb els rastrejadors i és normal que es realitzi mitjançant una cerimònia o un vudú, però l'esperit de la jove queda atrapat fins que els seus amos vulguin, posant inclòs en perill la vida de la seva família. Per tant, la noia estarà obligada a fer el que ells vulguin, en cas contrari, la mare d'ella o les germanes més petites podrien ser violades, assassinades, desaparegudes. Aquesta situació. Parlem del turisme sexual, que ja he dit que no m'agrada parlar de turisme sexual, però és el que es ven. Segons l'Organització Mundial del Turisme, uns 600 milions de persones viatgen a l'estranger cada any. Un 20% d'aquesta gent declaren cercar sexe, així, fer turisme sexual. I un 3% el que vol, el que necessita, són nens, menors d'edat, nenes i nens. Significa que uns 3 milions de pedòfils es mou cada any cercant menors sense comptar els usuaris locals que tenim aquí. Són molta gent. Molta gent. Els europeus són els primers d'aquest rànquing. Mira, homes en un 80% majors de 35 anys, en un 70% professionals, qualificats, amb una situació econòmica, molts ells casats, amb fills i filles, amb reputació, i amb reputació social, econòmica i inclús moral. Poden inclús ser membres de les esglésies i portar la corbata diària i ser allò que diuen aquest senyor sí que és bona persona. O no, hi ha de tot. Però molts d'aquests són. Més de 30.000 ciutadans espanyols es passen cada any cercant satisfer les seves fantasies sexuals lluny de casa seva, on tot sembla que és possible. Per tant, usar les persones. Hem de constatar que les polítiques turístiques de molts governs de països empobrits poden arribar a fer un ús del sexe com a atracció de resultat turístic, clar que sí. La Gabriela Silva Leite, una brasilera, ens ho deia així. En ser Brasil un país on el turisme és una gran indústria, la dona brasilera és un dels productes que millor ven i són elles les més exportades al país. Al catàleg de la Companyia Nacional de Turisme s'inclou tota una propaganda de la mulata com a producte d'exportació per a turistes europeus i americans. A Cuba també fan això. Tailàndia va ser un destí estrella en aquest tipus de turisme, però la situació s'ha estès a gran part del sud-est asiàtic, on es venen paquets turístics que inclouen una acompanyant o un acompanyant sexual. En aquest cas també ja parlem del transgènere com a acompanyament sexual concret i específic, on gent europea i americana busca un noi menor d'edat transgènere, així que ja és recalcular tota la concreció de la fantasia sexual. Inclús visites guiades als barrios rojos típics de les ciutats del sud-est asiàtic. Així, facilitat per un tubo. Voldré recordar alguns mites de la prostitució. Aquelles persones, homes o dones, que diuen que jo soy puta ni coño eres puta, amb perdó de l'expressió. Es portava alguna vegada a una de les més reconegudes activistes pro-regulacionista. Quan parlava sobre les meravelles de l'exercici de la prostitució, en concret la del carrer, la més lliure segons ell. L'èxtasi del seu discurs arriba quan parla del poder de la prostituta sobre el client al moment, permeteu-me l'expressió, de la correguda.